L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. El dimecres 11 de novembre a les 12:05 del migdia i el dissabte dia 14 a les 11 de la nit, l'Altra Ràdio us oferirà els següents continguts. Se celebra una nova edició del Mercat de l'Audiovisual de Catalunya a Granollers i també en línia a través d'internet. Carles Sora, director del Centre de l'Imatge i la Tecnologia Multimèdia de la Universitat Politècnica de Catalunya, ens parlarà de cultura digital. Jordi Barreda ens farà arribar el seu MP3 des de societatdelinformació.com. Núria Alonso de Colèctic ens presentarà l'informe Les infraestructures digitals de les economies del comú. Eduard García Luengo, com és habitual cada mes, ens farà el seu espai de comunicacions a l'espai. En Salvador Cavaller d'Astro Ràdio ens presentarà una nova meravella de les telecomunicacions. Antoni Cinta repassarà l'actualitat de la ràdio i la televisió local catalanes. Antoni Moyano, de l'Associació de Radioaficionats Minusvàlids Invidents de Catalunya, repassa l'actualitat de la radioafició i les activitats de la ONCE. Luis del Molino explicarà una manera de controlar remotament les estacions de radioaficionat i l'informàtic Jordi Paraguirre ens parlarà del navegador d'internet Brave. Tot això a l'Altra Ràdio de Ràdio 4 a través de Ràdio 4 amb freqüència modulada, televisió digital terrestre o bé per internet. També ens podeu escoltar al web de RTVE i en allà trobareu posteriorment el podcast del nostre programa. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.